Doncs no, al final... Val, el boicot és compartit, doncs. El tema és, òbviament, que votarem a favor, com no pot ser d'una altra manera. El que sí que fem tres reflexions. La primera és, vam muntar un ciri en aquest plenari, suspenent el plenari, perquè trobàvem desmesurat pagar una quota per la xarxa de cicloturisme, bàsicament, i de xarxa de carrils bici de mobilitat sostenible de la Diputació de Girona, i en canvi ara el propi equip de govern proposa adherir-se a una entitat que també pagarem una quota simbòlica, com la que també vam sotmetre a debat en aquest plenari en relació a la de camins i carrils bici, i per tant no acabo d'entendre l'àmbit de criteri de a quines entitats sí i quines entitats no. Això és la primera, o en qualsevol cas això reforça que el debat que teníem a l'anterior plenari va ser una mica estèril. El segon és el manifest, i allò que estem aprovant és, com bé ha explicat el company en Carles, és la transformació de l'economia social i solidària en un altre model de valorització i revalorització del capital treball en relació a l'economia. I és molt profund, i ens n'alegrem moltíssim, és que el signem. El que a partir d'aquí el que volem veure és que això es vegi reflectit, 1, a les polítiques públiques d'aquest Ajuntament, 2, a les polítiques de contractació d'aquest Ajuntament. 3 punts abans acabem de donar compte, ho vaig explicar la setmana passada en la comissió informativa. Just la Junta de Govern local havíeu encarregat un contracte menor demanant 3 pressupostos per a una petita activitat, per a un petit projecte, a 3 empreses de Barcelona per fer un projecte tècnic, bàsicament licitació d'un contracte d'arquitectura a Blanes. Per què l'equip de govern no ha demanat pressupostos a l'economia local de Blanes, Lloret, de Palafolls? Hi ha hagut d'anar a buscar 3 pressupostos a la ciutat de Barcelona? No hi ha tècnics o tècniques en aquest municipi que ho puguin fer? Per tant, insistim, també a la política, el consum, la contractació de quilòmetre zero, també la volem veure reflectida a les polítiques de contractació d'aquest Ajuntament. També aleshores volem veure en els contractes de serveis que liciti l'Ajuntament les proteccions o els punts favorables a les economies solidàries, a les cooperatives de treball agrupat. Per tant, esperem que a la política de contractació d'aquest Ajuntament també hi veiem reflectit aquest manifest. En resum, i per acabar, ens encanta aquest manifest, el signem, ens hi adherim, l'haguéssim proposat, ens n'alegrem de que l'haguéssiu proposat des de l'equip de govern. El que esperem és que això impliqui polítiques públiques i no simplement una fotografia d'un relat, d'una aprovació d'un plenari. I insistim, com bé s'ha dit en aquest plenari, esperem que hi hagi transformació pública, perquè sí que venint del sector de l'equip de govern que ve la proposta, no hi tenim confiança en que això només sigui un titular. Per tant, aprovem, fem confiança, però sí que us demanem que volem veure canvis palpables a la política econòmica de l'Ajuntament.